us pugueu apagar la càmera perquè no sigueu gravats i així la puguem difondre. I també que tingueu present d'apagar els micros mentre fem les intervencions perquè el so sigui millor. A la sessió tenim prevista una durada d'1 hora i quart aproximadament i tindrà el següent ordre. Ens farà la benvinguda el senyor Xavier Garcés, el nostre conseller comarcal de desenvolupament local i alcalde de l'Ajuntament de Barberà. Seguidament presentarem a l'Arnau Bonada, que és el ponent i redactor de l'informe que avui presentem. Ell farà una exposició una mica extensa de la feina que s'ha fet i aportant també una visió reflexiva i dels reptes que tenim davant de la temàtica que ens aborda avui. Seguidament farem un torn de preguntes i de consultes que ens podeu anar traslladant a través del xat. Segons anem de temps, si al final algú té alguna intervenció en obert, doncs la podem fer perquè avui és una sessió en la qual esteu apuntades una trentena i pico de persones. Per tant, si algú té alguna aportació que la vol fer en micro obert, no hi ha cap inconvenient, però demanem la paraula a través del xat o que feu les preguntes i dubtes que tingueu a l'Arnau durant tota la sessió que vagi fent. Per acabar, el tancament de la sessió la farà la regidora de l'Ajuntament de Castellar, la senyora Yolanda Rivera, que ens acompanya també avui com una de les entitats que la mesura de fiscalitat i simplificació administrativa dona suport en tot el que és la feina que fa el Consell Comarcal en el marc del Pla de Reactivació Socioeconòmica. Sense més, com que crec que ja som un 60% o 70% de la gent que s'havia apuntat, donem la paraula al Xavier i us recordo que la sessió la tenim gravant i que, per tant, mentre es facin les intervencions, si voleu tancar les càmeres, doncs serà millor per després poder-les difondre. Endavant, Xavier. Hola, bon dia a tothom. Començaré la meva presentació amb una frase que acabo de llegir a la premsa d'avui, que diu, la llegeixo en castellà perquè és com surt a la premsa, diu «Hemos nacido para cooperar o para ser desgraciados». Això és una frase de l'escola estoica que una mica posa en valor el que des del Consell Comarcal ja portem molt de temps fent, i és que volem fer camí de forma conjunta. I aquest és un dels temes bàsics de tota l'àrea de desenvolupament econòmic local del Consell Comarcal. I com deia molt bé l'Oriol a l'inici, avui toquem una d'aquestes mesures, la mesura de fiscalitat local i simplificació administrativa de l'activitat econòmica, i a més amb una vessant molt important, com és la vessant de l'economia verda, que és la que s'ha d'impulsar a partir d'ara. Per tant, aquest objectiu, que no és un objectiu nou, ja que portem treballant molt de temps, com dic, des del Consell Comarcal, ara està més vigent que mai i dintre del marc del Pacte per la Reindustrialització volem continuar impulsant-lo. Sobretot des de dos aspectes. Una és millorant la regulació dels tributs i les taxes, una tasca que tots els ajuntaments ens plantegem i que lluitem perquè siguin realment el més igualitàries, progressives, justes, i el que més ens preocupa, dintre d'un marc jurídic que és el que ens marca, i això és un dels problemes que a vegades trobem, com volem tirar endavant iniciatives des dels ajuntaments. I per un altre, que no podem marcar aquesta tributació sense tenir en compte a les empreses. La tributació no només és un tema que afecta a les administracions públiques, sinó que al final tenim a la ciutadania o tenim a les empreses que tenen que fer front a aquests diners, a aquests imports, i des de l'Ajuntament tenim que ser els més justos possibles. Els ajuntaments ens modernitzem, posem eines a l'abast de les empreses. En molts ajuntaments disposem d'aquesta atenció centralitzada, especial i específica, que són conegudes a vegades per OAEs, Oficines d'Atenció a l'Empresa, però amb això no és suficient. Amb això no és suficient perquè al final tenim que garantir la part més important, que és que aquelles persones que volen emprendre puguin tirar endavant el seu projecte de forma ràpida, de forma adequada i sense gaires lligams, que és el que a vegades administrativament estem lluitant. Aquesta simplificació d'aquesta burocràcia que és necessària, tenim que garantir
la igualtat de drets de tothom i per això és necessària aquesta burocràcia, tenim que ser capaços de simplificar-la. Per tant, des del Consell Comarcal volem continuar aportant tot el que nosaltres creiem que pot facilitar aquest dinamisme de l'activitat econòmica i que precisament el concepte de la fiscalitat no sigui un fre. Davant de tot això, com sabeu, van sortint lleis de forma permanent, de que anem traient recomanacions i coses que afectaran aquesta economia verda, com per exemple el recent Pla Supramunicipal de la qualitat d'aire de la comarca. Estem convençuts que tots avancem cap a aquests nous objectius i avui, amb aquest webinar que té com a objectiu bàsic veure de quina manera entre tots podem millorar aquesta fiscalitat des d'un punt de vista verda dirigida a l'activitat econòmica, posarem el nostre gra de sorra. Agrair-vos la vostra assistència i disculpar-me perquè no us podré acompanyar al llarg de la jornada d'avui i li torno la paraula a l'Oriol perquè continuï fent el seguiment de la jornada d'avui. Moltes gràcies i que sigui profitós la reunió d'avui. Moltes gràcies, Xavier. Dir-vos que ara donem la paraula a l'Arnau i simplement un parell de qüestions de metodologia. Avui fem una ponència en què es basa sobretot a partir de l'elaboració de l'informe que hem presentat i que ja teníem fet fa un temps enrere, que era informe de fiscalitat local i verda i activitat econòmica. Aquest informe, molts de vosaltres, aquells que us vau apuntar i amb la difusió que hem fet, ja us l'hem avançat, per tant és un informe que ja està publicat. I malauradament aquest informe, quasi ara farà un any, teníem previst fer una sessió de contrast amb tota la gent que havia participat en el seu procés, que crec que és un element molt destacat a través d'entrevistes i grups de treball amb agents privats i públics. Teníem previst fer, justament al març del 2020, una sessió de contrast de les propostes i conclusions que allà s'hi proposaven. Aquesta sessió, evidentment, per la pandèmia, la vam haver d'anul·lar perquè era presencial a la seu de la CECOT i, malauradament, l'informe va quedar una mica de bypass. Llavors, el que sí que vam decidir amb els redactors i també el Consell Comarcal com a secretaria tècnica, independentment que no hagin fet aquesta sessió de contrast per contrastar totes les propostes que s'havien recollit, pensàvem que era important que la feina feta es pogués posar en comú i en coneixement. I, per tant, l'informe que us vam enviar no ha tingut aquesta fase final de contrast amb tots els agents participants. Per tant, som conscients que les conclusions i les propostes són també un full de ruta inicial del que s'exposa, però pensàvem que amb la situació que ens trobàvem avui difícilment podríem fer una sessió com la que teníem prevista, dinàmica i participativa, i que permetent-nos una mica la llicència també del suport de la consultora que hem rebut, també que són propostes dels redactors de l'informe i amb l'acompanyament que han tingut per part nostra, creiem que era bo almenys posar-les en comú i que les compartíssim a través d'aquest webinar, que el que vol és ressaltar aquells elements més destacats de l'informe i fer una reflexió també sobre l'informe de fiscalitat verda. Aprofitem també per agrair al públic que esteu avui assistent aquí, que tenim des de regidories, però també tenim professionals que heu participat d'aquest procés. Us agraïm també les entrevistes i la vostra participació en el nostre treball d'ara fa un any enrere. I sense més, donaré la paraula a l'Arnau perquè ens comenci a fer la presentació. L'Arnau Bonada és soci fundador de la consultoria FIC Economistes i Advocats, que té seu aquí a la comarca del Vallès Occidental. Ell és llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses, màster en Direcció Financera i, per tant, té una expertesa en tots els temes de fiscalitat empresarial i també cal ressaltar també el seu paper en l'àmbit associatiu que tenim a la comarca en diferents organitzacions empresarials i que, per tant, coneix molt bé la realitat de les empreses del nostre territori, sobretot de les pimes, i, per tant, aquesta dimensió també més local i del territori en què ens movem ens és molt oportuna. Us recordo que estem gravant la sessió i que, per tant, a tots aquells que teniu la càmera no oberta, s'us estarà gravant. Si voleu, podeu posar la càmera en ocult i així no sortireu gravats. Sense més, Arnau, endavant. Et donem jo, tens una estona per endavant, uns 40 minuts, si et sembla, com a molt.
Si de cas quan s'acosti aquesta estona, quan portis mitja hora t'avisaré i així també et vas situant. Endavant. Perfecte, molt bé. Bon dia a tots els assistents. Gràcies a tots i totes per venir. Una mica el que us explicarem avui, seguim el mateix esquema que vam seguir en l'elaboració de l'informe. A nivell de la introducció, no m'hi entretindré molt perquè ja és el que ha explicat l'Oriol. És a dir, es va fer tot a través, com si diguéssim, sobretot de les ordenances fiscals del 2019, i la feina es va fer, el gruix de la feina, el tercer i quart trimestre del 2019. Hi havia prevista una sessió de contrast, com ha dit l'Oriol, al març del 2020, però es va haver de cancel·lar per la pandèmia. Vam decidir tancar l'informe a maig del 2020 perquè tampoc tenia molt sentit un estudi o un informe que estava fet amb les ordenances fiscals del 2019, prolongar-lo molt més enllà, i s'ha intentat durant diverses dates d'una mica posar-lo en comú, presentar-vos-el i tot, però sempre ha coincidit, curiosament, amb restriccions o amb segones i terceres onades i hem hagut d'anar posposant fins a dia d'avui. I, com bé diu l'Oriol, ho veiem, ha quedat una mica condicionat, lògicament, per la pandèmia i per no haver pogut fer aquest darrer contrast, però sí que volem que sigui un inici i un full de ruta per seguir avançant a nivell comarcal en l'àmbit aquest de la fiscalitat ambiental. L'objecte de l'informe, per situar-ho, l'objecte de l'informe textualment era, en concret, augmentar el coneixement sobre l'impacte efectiu en el teixit empresarial de les diferents bonificacions en les quals les administracions locals tenen capacitat d'incidència en relació a l'impuls de l'economia verda. Era un estudi o un informe molt focalitzat en fiscalitat ambiental, en l'àmbit local i sobretot en l'àmbit de les bonificacions. Concretament, aquí no llegiré totes les bonificacions que hi ha, però sí que vam analitzar els 4 impostos, l'IBI, l'IAE, l'ICIO i l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, que són els 4 impostos locals en el qual s'estableixen potestativament una sèrie de bonificacions. Des del Consell Comarcal es va fer un treball que va facilitar molt tota l'operativa, que es va fer dos documents d'Excel on es recollien totes les ordenances de tots els municipis a través d'uns resums, aquí amb percentatges i tot, i després inclús un altre a través dels redactats, els requisits i la documentació que es necessitava per aplicar cada bonificació. La primera imatge, si us soc sincer, va ser una mica de molta diversitat, realment, molta diversitat en quant als requisits, a la documentació, va ser la primera imatge que vam tenir. Sí que abans hem completat una mica l'estudi, ja que ha passat un cert temps, explicant-vos una mica el context de la fiscalitat ambiental i sobretot el que ha passat aquests darrers mesos, perquè és una qüestió que dia a dia cada cop està més a les agendes i als mitjans de comunicació. A la fiscalitat ambiental hi ha un cert risc que avui en dia s'està veient ja com una eina de recaptació. I aquí sí que voldríem deixar molt clar que, lògicament, és una fiscalitat, implica una recaptació, però que ha d'anar molt condicionada quan s'estableix un nou impost ambiental, o que sigui o bé per finançar despeses per millorar el medi ambient o bé per desincentivar externalitats negatives ambientals que causa una activitat econòmica determinada o per incorporar costos als productes i serveis, en els productes i serveis incorporar el cost del dany que causen al medi ambient. Quan s'estableix a més bonificacions fiscals, lògicament això es fa per incentivar comportaments sostenibles i facilitar inversions. Inversions que potser costaria una mica que la fes el privat de manera autònoma i se li dona aquesta empanteta a través de la bonificació fiscal. Quan es parla d'una bonificació fiscal, lògicament té un cost i un benefici. El cost seria una menor recaptació tributària, perquè qualsevol bonificació, lògicament, és menys recaptació, i, en canvi,
el que comporta és un major, aquí l'hem dibuixat més gran, un major guany social o comportament sostenible. En l'àmbit local, que tenim la casuística, que clar, l'increment de tributació és sí o sí directe, és a dir, és l'Ajuntament que rep una menys recaptació, i en canvi el comportament sostenible o el guany global a vegades no és tan directe per a aquella localitat. És més un guany a nivell global. Això fa que a vegades quedi una mica distorsionat aquesta aplicació de bonificacions. El context, ja el sabeu, de l'Agenda 2030. A nivell de fiscalitat ambiental, tenim, com si diguéssim, un estudi de referència a Espanya, que és la fiscalitat ambiental en Espanya, situació actual i tendències, que el va fer el Consell General d'Economistes. El va dirigir una catedràtica de la Universitat de Múrcia, que ens vam entrevistar amb ella precisament, i que les seves aportacions estan en l'informe que s'ha fet a través del Consell Comarcal. I, bàsicament, aquest és l'estudi de referència que hi ha aquí a Espanya perquè compara la fiscalitat ambiental de tots els països de la Unió Europea. La fiscalitat ambiental és una mica difícil de comparar, a vegades, perquè comparar, no sé, l'IVA, l'impost de societats, són impostos homogenis que els apliquen tots els països i és molt fàcil comparar els diferents tipus, les diferents deduccions, perquè està molt estandarditzat. La fiscalitat ambiental, com que cada país, segons la seva situació, la seva tradició, ha aplicat uns o altres impostos, a vegades la línia de distingir el que és un impost ambiental i el que no és una mica controvertida. Però sí que hi ha cert consens entre els experts que a Espanya estem a la cua d'Europa en fiscalitat ambiental. Estem parlant que la mitjana, això són dades del 2017, de quan es va fer aquest estudi, la mitjana de la Unió Europea estem amb un 2,4% sobre el PIB de recaptació, mentre que a Espanya estem a l'1,8%. Els referents són Holanda amb un 3,3 o Dinamarca amb un 3,7. Una cosa que sorprèn quan analitzes aquest estudi és que es parla molt de fiscalitat ambiental, se'n parla molt, però realment a nivell de recaptació des del 2002 està estancada, i no només a Espanya, sinó a la majoria de països d'Europa. És a dir, segueix inclús alguns països a la baixa des del 2002. Contrasta una mica amb la imatge que podríem tenir pel públic en general. A nivell d'Espanya, quina és la recaptació per administracions? Doncs veieu que un 82% és a través d'impostos estatals, un 10% d'impostos locals i un 8% d'impostos autonòmics. Sobretot aquí estem parlant, per exemple, del cànon de l'aigua aquí a Catalunya, que és el més important a nivell autonòmic. Si desglosem aquest 82% que tenim aquí, de què es compon, veurem que majoritàriament és l'impost sobre hidrocarburs. Veieu que és el més important a nivell estatal. Darrerament, aquí he posat algunes quantes notícies que han sortit. Aquesta és de 26 de febrer. Per exemple, aquí parlava el Banc d'Espanya demana impulsar la fiscalitat verda. I a més, ja explicava, aquí insistien, insta a destinar el que recapti els perdedors de la transició ecològica. I aquí ja identificava una cosa molt important, que després en parlarem, que és el perill, com si diguéssim, que caigui en una certa regressivitat, la fiscalitat ambiental. El 28 de febrer és una nota del Ministeri d'Hisenda. Hacienda somete a consulta pública la fiscalidad sobre el transporte aéreo y sobre los envases de plástico de un solo uso, y es parla aquí de necesidad de que el sistema tributario responda a la mayor concienciación medioambiental de la sociedad. Va passar un temps, aquí octubre del 2020, fan referència a un estudi que van fer 137 economistes a nivell espanyol on parlaven d'una sèrie de reformes estructurals, i la que aquí es destacava com la més important o les més importants és que demanen ajustar la fiscalitat ambiental a les mitjanes de la Unió Europea. És a dir, aquest gap que tenim respecte a Europa, poder-lo omplir. Aquí és una notícia de quan s'estaven negociant els pressupostos generals de l'Estat per aquest any que ve, del 3 de novembre, i recull una frase que va dir la ministra d'Hisenda, concretament, la fiscalitat del siglo XXI passa por lo verde. Vull dir que hi ha una prioritat màxima en aquest àmbit. Aquí una de les mesures estrelles era la pujada del dièsel, que era la mesura estrella en fiscalitat ambiental, que finalment va caure dels pressupostos en les negociacions i va provocar titulars com aquest
de la fiscalidad verde se diluye en los presupuestos, el gobierno decepciona en fiscalitat verde. Va caure aquest impost, però sí que es mantenen dos impostos ambientals nous, com són el gravamen sobre envases i embalajes de plástico no reutilizables i el gravamen de residuos en vertederos e incineració. A nivell de la Generalitat de Catalunya tenim 4 impostos ambientals nous, podríem dir, i 3 dels quals es van introduir a través de la llei 16/2017 del canvi climàtic, que seria l'impost sobre les emissions de diòxid de carboni als vehicles de tracció mecànica, impost sobre activitats econòmiques que generen diòxid de carboni i impost sobre emissions portuàries de grans vaixells. En principi, per la pròpia concepció d'aquests impostos, que afecti directament a les pimes, estaríem parlant només del primer. L'impost sobre les emissions de diòxid de carboni dels vehicles de tracció mecànica els afecta en tant que titulars de vehicles. Aquest impost ja s'havia d'haver aplicat aquest any, de fet ja estava aprovat i havia d'haver meritat el 31 de desembre de 2019 per començar-se a cobrar a la tardor del 2020, però amb la situació pandèmica i la sensibilitat que hi ha en augmentar impostos en un context com l'actual, doncs a través del decret llei 33/2020 es va deixar sense efectes el 2019. Per tant, aquest 2020 no s'ha cobrat i es cobrarà a partir de l'any que ve. I després, els altres dos estan en desenvolupament i aquest tercer, l'impost sobre les instal·lacions que incideixen al medi ambient, afecta més a les empreses energètiques que no a les pimes. A més, per la pròpia redacció de l'impost està prohibida, a vegades és difícil això, però prohibeix en principi la repercussió d'aquest tribut i és un impost que s'ha configurat al llarg dels anys de diferents maneres, ha tingut un cert recorregut judicial, de recursos al Constitucional i tot això, però finalment la Generalitat ha trobat un redactat que ha encaixat i ja està vigent i ja s'està liquidant. A nivell europeu, per acabar una mica amb aquesta foto de la fiscalitat ambiental a les diferents administracions, què tenim? Tenim el context, com tots sabeu, d'aquests fons de 750.000 milions d'euros dels Next Generation. Un 37% d'aquests fons s'han de dedicar a la transició verda i aleshores, clar, sorgeix un debat a la Unió Europea de tot aquest volum de deute que s'està emetent, com es tornarà. Hi havia una sèrie d'economistes que defensaven que no s'hagués de tornar, que s'amortitzés internament a través de la Unió Europea. Això s'ha descartat de moment. Llavors, el que es planteja és que es pugui tornar a través de nous recursos de la Unió Europea. Aquests nous recursos serien diversos, però entre ells hi ha nous impostos ambientals. Un seria l'impost sobre el plàstic, l'altre seria l'imposició sobre el querosè dels avions i un tercer, que aquest és interessantíssim, seria l'imposició sobre el carboni en frontera. Seria un impost que pagarien els productes importats a la Unió Europea incorporant el seu cost ambiental en origen. Què vol dir això? Que d'alguna forma que no es pogués fer competència via pitjors condicions ambientals. És a dir, que si hi ha algun determinat país que no té els requisits o no té el nivell de protecció medioambiental que podem tenir aquí a Europa, quan vulgui introduir un producte a través de la frontera de la Unió Europea hagi de pagar un aranzel, hagi de pagar un peatge, per dir-ho així, incorporant aquest cost mediambiental. Això tindria molta potencialitat, sobretot a nivell de potenciar la indústria d'aquí i que potser determinades indústries poguessin tornar a Europa. Què passa? Que com que això implica països tercers, hi ha una limitació que vam veure quan es va voler fer la imposició digital a nivell europeu, és que es topen molts interessos i és difícil de poder implantar aquest tipus d'impostos. El que us comentava de la regressivitat, que és el perill de l'impost ambiental, és que en moltes ocasions recau sobre persones, sobre contribuents, que no són precisament els que tenen major capacitat econòmica. Això es veu molt fàcilment quan es parla, per exemple, de gravar els vehicles antics o més contaminants. Normalment la gent que té vehicles antics i més contaminants és precisament perquè té menys capacitat econòmica de poder-los renovar. Llavors, causa aquí una regressivitat que és perillosa a nivell tributari. Fem referència, per exemple, al rebuig social. Si recordeu, tota la revolta que va haver-hi de les armilles grogues a França va provocar, és a dir, la gota que va fer Vassalgat, el got va ser un impost ambiental, un augment d'un impost ambiental, perquè veiem una mica la transcendència del que estem parlant. Un altre aspecte que preocupa és
com afecta la competitivitat empresarial, no? Perquè aquí, per exemple, a Catalunya ens trobem que l'administració amb més vocació d'impulsar impostos ambientals és la Generalitat de Catalunya. Aleshores, què ens trobem? Que la teoria clàssica de la fiscalitat ambiental del nord d'Europa et deia augmenta la fiscalitat ambiental, però, per altra banda, disminueix o la imposició directa o la seguretat social, per exemple, de les empreses. D'aquesta forma, equilibres, per dir-ho així, no afectes a la competitivitat empresarial. Aquí ens trobem que l'administració que està incorporant aquests tributs nous no té capacitat per incidir ni en l'impost de societats ni en les cotitzacions socials, amb la qual hi ha el perill que si anem augmentant només la imposició ambiental en un territori sense poder fer aquestes compensacions, que es perdi competitivitat i es perdi atracció de cara a potencials noves inversions. Per això és molt important, sobretot, de cara a que no hi hagi rebuig social quan s'introdueix un nou impost ambiental que o bé vagi compensat per una disminució de la imposició directa o que s'acompanyi de subvencions per ajudar aquells desfavorits o perjudicats i que no hi hagi regressivitat, o que hi hagi inversions ambientals molt clares que es financin a través d'aquesta recaptació. Passem ja a la fase de l'estudi que vam fer. L'estudi tenia una primera fase quantitativa, que vam dir, escolta, abans de les entrevistes, abans de les dinàmiques, tinguem una situació, una mica una foto panoràmica de quantes bonificacions s'està demanant a nivell comarcal, a nivell de cada ajuntament, quantes es concedeixen, quina incidència tenen els pressupostos, etc. Vam demanar unes dades que a priori, en coordinació amb el Consell Comarcal, ens semblaven relativament senzilles d'obtenir. Estem parlant, perquè veieu, número de sol·licituds rebudes, número de bonificacions atorgades, quantes d'aquestes fan referències a empreses industrials, quin impacte tenen els pressupostos i quan es bonifica. És a dir, eren per nosaltres indicadors molt bàsics per començar a fer l'estudi. Ens vam trobar aquí, per sorpresa nostra, que no és una qüestió que, si més no, aparentment, des dels ajuntaments s'estigui quantificant tot això, perquè realment només 2 ajuntaments ens van aportar dades, un ens va aportar dades de tot el quadre sencer i un ens va aportar dades només de l'impost sobre els vehicles, perquè era l'únic que tenia informació. Es va fer també un segon intent a través de la Diputació de Barcelona, però també ens van comentar que no era possible poder tenir aquestes bonificacions ni per tipologia ni per sector i que tal com estava el sistema informàtic no era possible tenir accés a aquestes dades. Llavors, clar, vam haver de treballar una mica ja condicionats per aquesta manca de dades, però sí que és cert que per dades extraoficials que ens van donar, sí que la percepció generalitzada és d'un nombre molt baix de sol·licituds de bonificacions ambientals. És realment un nombre residual. Estem, sobretot, fent referència a 2019, que és el període que vam estudiar. Llavors, clar, vam haver de llançar-nos a l'anàlisi qualitativa. Vam fer una primera dinàmica que va ser molt positiva, al meu entendre, oberta a personal tècnic dels ajuntaments. Va haver-hi una gran participació, molts ajuntaments de la comarca van venir i les conclusions que vam treure, la primera és una alta motivació mediambiental, és a dir, les persones que van venir realment tenien una gran conscienciació de la gravetat del moment que estem visquent i unes grans ganes de fer coses en aquest àmbit. Una segona conclusió és que no hi havia cap ajuntament que tingués indicadors de gestió amb bonificacions específics. També que hi havia poca comunicació entre els municipis, és a dir, no hi havia gaires taules o no hi havia gaires espais o fòrums de debat on es pogués parlar d'aquest tema de les bonificacions, però també hi havia ganes de canviar-ho. Van estar molt contents els assistents de poder intercanviar impressions en aquest àmbit. Una altra és que, lògicament, això ja ho podíem haver previst, molta diferència entre petits i grans ajuntaments. Aquí el Vallès Occidental és una comarca molt diversa i, lògicament, en un petit ajuntament hi ha una persona a vegades que ha de fer diverses coses i llavors, lògicament, no hi ha un responsable de bonificacions. I en els ajuntaments més grans, per contra, tenien el hàndicap o la dificultat de com que és una qüestió aquesta que depèn de diversos departaments, que a vegades era una mica difícil la coordinació.
També vam percebre certa diferència entre ajuntaments amb més tradició per motius històrics en l'àmbit del medi ambient i altres que amb moltes ganes però que clar, no tenien aquesta expertesa històrica. També ens va cridar l'atenció que la percepció que es tenia de l'empresari era de persona poc conscienciada amb el tema mediambiental i només centrada en el benefici econòmic. I després, un altre factor rellevant era ajuntaments que estaven més centrats o més concentrats potser en la seguretat jurídica i altres que potser eren més innovadors, entre cometes, i eren més favorables a fer noves coses que tinguessin impacte ambiental. I per últim, lògicament, la capacitat pressupostària, que això, fixem-nos que era abans de la pandèmia, ara segurament encara s'haurà accentuat més. Ens explicaven alguns ajuntaments que amb la revisió, per exemple, dels valors cadastrals a la baixa, els havia baixat molt la recaptació i que, bàsicament, no tenien marge pressupostari per aplicar bonificacions, amb la qual cosa poca cosa es podia fer en aquest sentit. Vam detectar 3 àrees que podien ser limitacions a l'aplicació de les bonificacions. Un era la limitació pròpia de la llei reguladora d'hisendes locals, perquè, lògicament, les bonificacions que es poden aplicar estan allà i no ens en podem inventar de noves, i això és una gran limitació. La percepció que tenien els ajuntaments que aquestes bonificacions suposaven un impacte molt baix als resultats de les empreses. Per altra banda, la comunicació i l'agilitat, ells eren conscients dels ajuntaments que es feia molt poca difusió comunicativa d'aquestes bonificacions. Normalment es pengen les ordenances fiscals i es fa poca cosa més a nivell comunicatiu. I també ells admetien que els tràmits burocràtics per gestionar tot això eren molt poc àgils per a les empreses. I per altra banda, la qüestió aquesta que hem dit, d'una conscienciació dintre la cultura empresarial que està poc conscienciada a la qüestió mediambiental, que això seria més un canvi sociocultural a llarg termini. En segon lloc, vam fer una segona fase on vam entrevistar diferents persones de diferents organitzacions. Aquí us he posat tots resumits, a l'informe estan tots. Una part empreses, una part del sector públic, que va ser l'Agència Tributària de Catalunya i la Diputació de Barcelona, i 2 ajuntaments que havien participat a la sessió, concretament el de Sant Cugat i el de Rubí, per 2 projectes concrets que estaven fent ells i que ens interessaven molt per l'estudi. L'Ajuntament de Sant Cugat, perquè va parlar que hi havia un boom fotovoltaic que no s'havia percebut als altres municipis, llavors vam voler incidir al perquè d'això. I l'altre és, en el cas de Rubí, a través de Rubí Brilla, la iniciativa que s'impulsa dels gestors de polígons, que també era un tema molt interessant. Després vam parlar un tercer grup, que eren despatxos professionals, perquè són al final els assessors de les empreses i perquè veiem com era la seva òptica o la seva visió d'aquesta qüestió. I per altra, experts, vam parlar amb 3 experts, el que us he comentat abans, la senyora Portillo de la Universitat de Múrcia, que és l'autora o coordinadora de l'estudi de fiscalitat que abans he esmentat, i l'Ignasi Puig, que és de la consultora NT, que és potser el referent més clar a nivell català de consultoria mediambiental. I Enertic és una empresa d'instal·lació de plaques fotovoltaiques. Els vam preguntar amb tots aquests participants en aquestes àrees, el coneixement que tenen les empreses, qui gestiona, com és el suport i agilitat que es dona a les empreses, les ordenances fiscals si són clares, quina és la importància relativa de la tributació local en els comptes de resultats i què pensaven de tendir cap a una harmonització major a nivell comarcal d'aquesta qüestió de les bonificacions. Aquí he posat unes quantes frases que després a l'informe n'hi ha més, però bàsicament per detectar punts que van ser els claus. Un, que això ens ho repetien molts privats, era que ens trobàvem en un cas d'incentius perversos. Incentius perversos, què vol dir això? Que, com hem dit abans, clar, una bonificació suposa una menor recaptació. El que suposa una menor recaptació semblaria, o des del privat té la intuïció que des del públic a vegades no s'està molt incentivat, com si diguéssim, a difondre massa les bonificacions perquè al final suposa menys recursos pressupostaris. I aquest és un tema realment difícil de resoldre i que sembla una limitació important. A nivell de la gestió,
hi ha una percepció generalitzada que les bonificacions que hi ha aprovades actualment tenen un impacte molt baix en els comptes de resultats i que, a més, són antieconòmiques. Volguem dir que el temps que tardes a haver de justificar tota la burocràcia que has de fer, si compares les hores que et dediques a això per l'estalvi potencial que acabes tinguent, no acaba sent rendible econòmicament aplicar-les. En quant a les ordenances, es va comentar que lògicament tenien un llenguatge jurídic però que s'entenien sense problemes, vull dir que no es va detectar un punt de millora. En quant a la rellevància de la imposició local, tots els agents van coincidir en que realment és molt important la tributació local. Parlaven sobretot, per exemple, empreses que paguen més d'IBI que d'impost de societats, perquè l'impost de societats, com bé sabeu, va vinculat a la generació de beneficis. Si no genera beneficis, no es paga impost de societat. En canvi, l'IBI, entre cometes, és una quota fixa que encara que l'empresa sigui deficitària o tingui pèrdues, l'ha d'assumir igualment. I l'IAE també es parlava d'un cost molt important en empreses industrials. Es posava d'exemple, per exemple, empreses immobiliàries on el cost global de la tributació local és molt alta. I per últim parlaven que d'aquest cost tan alt l'impacte de les bonificacions, segons la percepció que té el privat, és molt insignificant respecte al total. En quant a l'homogeneïtzació, la majoria d'agents concloïen que fora bo tendir a una major homogeneïtzació. Aquí ens hem recollit una frase de la catedràtica de Múrcia que ella apostava realment perquè hi hagués major homogeneïtzació en la gestió dels impostos, però també apuntava i deixava clar que els municipis cadascú té les seves necessitats i les seves circumstàncies i que s'havia de deixar lògicament autonomia a cada municipi per poder aplicar les bonificacions en aquest sentit. Aquí una mica fent resum, farem una part de conclusions i l'altra de propostes de millora. En quant a les conclusions que hem tret d'aquest estudi que ens va quedar una mica coix per no poder fer el contrast final, però aquí hem fet una mica de resum perquè serveixi també de punt de partida. Un seria, a nivell de context, que Espanya està a la cua de la Unió Europea en fiscalitat ambiental, que l'administració més activa és la Generalitat i no té competències en imposició directa, llavors hi ha un perill de regressivitat i de pèrdua de competitivitat en les empreses. Una limitació importantíssima que difícilment podem fer aquí, com és la llei reguladora d'hisendes locals, que no es poden establir bonificacions que no estiguin allà. Un altre, a nivell de dades i comunicació, una limitació molt important és no tenir les dades, no poder fer aquesta anàlisi quantitativa. Aquí jo crec que hi ha un clar àmbit de millora. Sense dades no es pot gestionar. Constatar que les empreses, el teixit empresarial en general, desconeix profundament aquestes bonificacions, les desconeix. Constatar també aquest conflicte d'incentius que parlen els privats dels ajuntaments en matèria de bonificacions. Constatar la percepció del sector públic sobre la poca sensibilitat ambiental de les empreses i constatar, per últim, que pels despatxos professionals l'imposició local no és prioritària, no és un tema prioritari. Totes les entrevistes que tenim despatxos, tots estan més centrats en la fiscalitat autonòmica, en la fiscalitat estatal, però la imposició local és com impostos que liquiden i que molts cops el client paga el rebut i que ni tan sols l'adreça al despatx professional perquè l'assessorin la matèria. En quant a incentius i tramitació, constatar que la imposició local és elevada per a moltes empreses, que hi ha una percepció que les bonificacions són poc rellevants, que sovint es creu que són antieconòmiques, que costa més tota la tramitació que no pas el benefici que s'obté d'obtenir la bonificació, que seria desitjable una harmonització en gestió i criteris, però respectant la diversitat de les necessitats de cada municipi, i sobretot aquí un punt també que de cara a les noves inversions que s'han de fer a nivell ambiental són inversions importants, són inversions que s'han d'amortitzar en diversos exercicis i del sector privat es reivindicava estabilitat normativa i confiança, perquè si s'ha d'amortitzar una instal·lació potser a 7, 8, 10 anys, realment si anem canviant les regles de joc o hi ha aquesta percepció que pugui passar a mitja inversió que canviïn els criteris, és un incentiu en negatiu.
Com a últim, de les conclusions, abans de passar a les propostes de millora, aquí he recollit una frase de la presidenta de l'Agència Tributària de Catalunya, de quan ens vam entrevistar amb ella, que crec que és molt significativa a nivell de resum del que són les bonificacions. Ella ens deia que, en general, una bonificació per si sola és poc eficaç. És a dir, el fet d'agafar una bonificació i publicar-la a les ordenances fiscals i no fer res més, difícilment tindrà un impacte. És a dir, el que cal fer, segons ella, és un pla de mesures per impulsar un determinat objectiu. I dins d'aquest pla, utilitzar la figura de la bonificació fiscal com un element que ajudi en aquest impuls. És a dir, en resum, la bonificació ha d'acompanyar o ha d'anar acompanyada d'un pla d'actuació perquè realment tingui capacitat transformadora. És a dir, un pla a nivell que sigui eficient, que es comuniqui, que les empreses l'entenguin, que sigui significativa. Si simplement es publica una bonificació, ens trobarem el que passa en l'actualitat o el que passava quan vam fer l'anàlisi, que es publiquen però no acaben tinguent pràcticament impacte en el teixit econòmic i productiu. Com a propostes de millora que van anar sorgint al transcurs de tot l'estudi, la primera, per exemple, que la llei reguladora d'hisendes locals marca màxims de bonificació, no es pot anar més amunt d'aquests màxims, però sí que hi ha més màniga ampla en quant als anys que es pot aplicar. Llavors, si a vegades determinades inversions ens queda curt el percentatge per poder-les incentivar, podríem jugar amb el nombre d'anys que es pot aplicar aquesta bonificació. L'altre, que això ens ho va comentar la Diputació i és una cosa que hauria de servir de reflexió i de posada en comú, que realment és un punt de vista molt encertat, és que, clar, com que hi ha aquesta limitació de les bonificacions i per tenir seguretat jurídica no podem aventurar-nos a fer bonificacions que surtin del que marca la llei reguladora d'hisendes locals, ells recomanaven que tot aquest incentiu de noves inversions mediambientals es facilités a través de subvencions, més que de bonificacions. És una aportació que crec que és interessant i que ens ha de servir de reflexió. Altres coses, aplicar incentius parafiscals, és a dir, més enllà de la fiscalitat. Es parlava, per exemple, d'un segell d'empresa ambientalment responsable, de premis anuals reconeixent les empreses que han fet més inversions sostenibles, per exemple, de descomptes en serveis municipals pels treballadors d'empreses que facin aquestes inversions sostenibles, per exemple, parlant de piscines, gimnasos, transport públic, que d'alguna forma un treballador que treballa en una empresa responsable tingués uns avantatges. També, si les empreses per captar talent estarien incentivades a dur a terme inversions mediambientals. Aquí vam recollir un estudi que ens va donar l'empresa instal·ladora de plaques fotovoltaiques, bàsicament on comparàvem dues instal·lacions, una que era amb una superfície de nau de 4.800 metres quadrats i una altra de 2.900 metres quadrats, i aquí, malgrat ser més gran, aquí el cost de la instal·lació són 62.500 i aquí 157.800. Per què? Perquè, com si diguéssim, la instal·lació que es necessita o que és econòmicament rendible aplicar no va en funció de la dimensió de la nau, sinó del consum energètic d'aquesta nau. Llavors, les bonificacions que hi ha aquí establertes, a vegades vam llegir algunes, per exemple, que t'obligaven o estava condicionada la bonificació a que hi hagués un estalvi del 30%. Aquí veiem que en els dos exemples no complia cap de les dues, el 30%. Llavors, aquí aquesta empresa plantejava dues limitacions que es troben ells a l'hora de les bonificacions. Una, que és a vegades difícil arribar a aquests percentatges que es demanen, i l'altra, que totes estan vinculades a inversions i ells, la majoria d'instal·lacions que estan fent, ja les estan promovent a través de rèntings. Llavors ens queda una mica distorsionat l'aplicar o el redactat de les bonificacions amb el que és la realitat del mercat d'aquest sector. Altres propostes de millora en quant a la tramitació, tramitació electrònica d'expedients, això ja ha avançat molt, entenc que ara tots estan tramitant electrònicament. Una bona pràctica de Sant Cugat era encaixar el tràmit de les bonificacions dins el procediment de llicències, és a dir, quan ja es demanen la llicència de manera semiautomàtica, que pugui aparèixer la bonificació. Una altra, l'agilitat, per dir-ho així, important que la llicència per a la inversió, és a dir, si per aplicar una bonificació hem de fer una inversió, però per aquesta inversió ens tarden 3 mesos a donar la llicència,
doncs és poc àgil. Aquí a Sant Cugat, a través d'un nou procediment, per exemple, totes les plaques s'estan instal·lant, s'estan concedint les llicències en 5 dies. L'altre seria disminuir els terminis de resolució de les bonificacions. Com a exemple, ens van dir que hi havia determinades bonificacions de l'IAE que tardaven un any a resoldre's. Llavors, ho trobem realment un termini molt alt si volem incentivar aquest tipus de pràctiques. En quant a l'harmonització, recomanem, lògicament, tendir a l'harmonització de les bonificacions establertes, d'un redactat igual de les ordenances fiscals, una harmonització de criteris en quant a requisits, mecanismes i criteris de justificació i després, per preservar, com si diguéssim, la singularitat de cada municipi, que cada municipi triï els percentatges que vol aplicar, però que els requisits siguin, en certa manera, homogenis dintre del territori, perquè, si no, al final, els prescriptors que són d'això, que són els despatxos professionals en molts casos, no poden estar-se mirant N regulacions. Realment, si volem que tingui un impacte, hauríem de tenir una homogeneïtzació i després, en quant a percentatges, cada ajuntament que tingui la seva singularitat. Simplificar, una altra idea que va sortir és simplificar la tasca de revisió i tot això a través d'enginyers externs que poguessin certificar el compliment perquè fos més àgil i després comprovar un percentatge per part de l'administració. En quant a la comunicació, un protagonisme especial dels newsletters a empreses. Els ajuntaments que vam veure que semblàvem que hi havia més interès en bonificacions tenien newsletters molt potents on moltes empreses hi estaven adherides i realment els llegien i hi havia un impacte comunicatiu. L'altre és, com per exemple fa Sant Cugat a la seva web, que és, a part de les ordenances fiscals, fer textos explicatius, perquè d'aquesta forma l'empresa o el que no és expert entén millor. L'altre que posem nosaltres com a millora és posar exemples de les bonificacions. A part del text explicatiu, que està molt bé, posar un exemple. Escolta, jo, si instal·lo això, què m'estalviaré d'impostos? Un llenguatge molt pràctic que entengui molt bé el contribuent. Posem com a bona pràctica les guies de l'Agència Tributària de Catalunya, dels impostos que gestiona la Generalitat, on estan farcits d'exemples i s'entenen molt bé per tothom. L'altre seria segmentar la comunicació segons perfil. Escolta, si sabem des d'un ajuntament determinant quines són les empreses que paguen l'IAE, que al final són una certa minoria, perquè estan exemptes els que facturen menys d'1 milió d'euros, anem a dirigir, a comunicar una acció específica a aquestes empreses que paguen IAE, de les bonificacions en IAE. Igual en IBI, empreses que tinguin N immobles o empreses que tinguin una flota de vehicles interessant, anem a comunicar els beneficis que hi ha en renovar aquesta flota de vehicles. Com a últim, bona pràctica que teníem aquí era la figura del gestor energètic, compartit de polígon, a Rubí, que ens el van explicar i a través del mateix s'han promogut molts plans de mobilitat d'empresa, suposo que ara ja deu estar en marxa el concurs privat d'autoconsum compartit pioner a Espanya. I aquí tenim també, en quant a gestió interna, disposar de dades, indicadors en gestió de matèria de bonificacions. Una altra proposta seria una taula tècnica de municipis, on, com aquella primera sessió que es va fer, es puguin compartir inquietuds i dinàmiques. Una reivindicació que ens van fer els ajuntaments és poder disposar de les dades de consums energètics de les companyies energètiques, perquè a vegades es volen promoure certes inversions, però es desconeix des dels ajuntaments exactament quin és el consum energètic si l'empresa no ho aporta. Llavors, si es pogués fer algun tipus de conveni o de col·laboració, que les companyies energètiques facilitessin aquestes dades als ajuntaments, això ajudaria. Coordinació entre diferents departaments municipals que intervenen en la bonificació, com que són diversos. Aquí, per exemple, recordo una bona pràctica de l'Ajuntament de Sant Cugat que ens va comentar que havien notat molt canvi quan fa anys enrere estaven els departaments en diferents edificis i el fet d'integrar-los tots en un mateix edifici, que és el que vam anar a veure, hi havia molts espais comuns, molts espais de trobades. Llavors era, escolta, quedem aquí. Escolta, en un minut ja estaven els diferents departaments a l'espai compartit i podíem parlar. Ara suposo, lògicament, que amb la pandèmia tot això ha canviat, però tornarà d'alguna forma a ser vigent.
I com a últim això, desvincular potser la funció recaptatòria o el departament de recaptació de la gestió de les bonificacions, perquè, lògicament, per incentius és complicat. Aquest seria el resum. Fins aquí. Ara estaré encantat de sentir els vostres comentaris i observacions, però el meu resum una mica personal seria que les bonificacions fiscals, si les posem per posar, com si diguéssim, com a vegades hem detectat, és que l'Ajuntament va i el posa, doncs jo també, no? Però si simplement es publiquen a les ordenances fiscals i no hi ha un programa conjunt de poder difondre, de poder-les fer-la eficients, de poder-les fer-la econòmiques. Al final és com una empresa quan treu un producte, no? És a dir, si simplement publica el producte allà en un catàleg, difícilment arribarà al consumidor. Ha d'anar acompanyat d'una política global, comunicativa i de gestió perquè acabin tinguent un impacte i, lògicament, també de seguiment per poder mesurar indicadors i poder analitzar desviacions. I això és tot. Gràcies per la vostra escolta. Moltes gràcies, Arnau. Gràcies per la teva síntesi. No he tingut ni de... He vist que anaves molt bé de ritme i no he tingut ni d'avisar del temps. Si vols pots tancar de compartir pantalla. I sí que és veritat que hem rebut algunes consultes pel xat a nivell intern, però no s'ha animat gaire la gent a fer qüestionar, a fer preguntes. Si algú vol fer una intervenció en veu alta, doncs cap problema, pot aixecar la mà i la farem. En tot cas, jo sí que voldria també complementar breument el que ha comentat l'Arnau amb la feina tècnica que estem fent al Consell Comarcal. I sí que és veritat que es volia fer la reflexió de que en l'àmbit de les bonificacions locals, segurament després d'uns anys treballant-hi, hem arribat a un punt de que alguna cosa nova i diferent hem de fer en aquest àmbit, perquè és veritat que els ajuntaments ja és prou complicat la gestió del dia a dia, com que perquè tota aquesta feina de les bonificacions pugui ser més efectiva. I realment el poc marge de política fiscal local que hi ha en l'àmbit econòmic pugui ser més reeixit. De fet, us volia explicar l'experiència també que vam tenir a partir d'una bonificació que vam impulsar en l'ICIO, de bonificar l'ICIO per aquelles naus en desús, dins de la taula de fiscalitat es va impulsar, diferents ajuntaments la van incorporar i el que pretenia, aquelles naus que estiguessin obsoletes, si algú la volia renovar, que almenys l'ICIO estigués bonificat. Al final, les tendències són tossudes i la reflexió que ha traslladat l'Arnau, que ens havien traslladat des d'Economia de la Generalitat, es va complir. Si tu només poses la bonificació, si no hi ha un pla d'acompanyament de transformació més intensiva, doncs no té èxit aquesta bonificació. I a partir d'aquesta experiència vam fer la reflexió de dir, escolteu, no podem incentivar a posar noves bonificacions si abans no avaluem una miqueta quin impacte tenen les que realment estem ja proposant. I en aquest sentit, per això vam agafar les d'aquest àmbit de fiscalitat verda, perquè tenen molta trajectòria, segurament. Si mirem històricament, hi ha bonificacions en l'IAE de fomentar les plaques fotovoltaiques que fa anys que estan posades en els ajuntaments i, per tant, eren allà on teníem un paquet més clar d'avaluar. I una miqueta, compartir amb vosaltres i també la reflexió que ha fet l'Arnau, que realment ja sabíem que la foto seria complicada, però que ens vam endur una mica més de complicacions a partir de la informació que vam obtenir, que va ser... El tema de l'avaluació és un tema molt pendent i que és molt difícil aplicar noves polítiques si no tenim tota aquesta informació. Segurament en les propostes ens donen algunes pistes de coses que es poden fer diferent i amb la pandèmia crec que ja està passant. De fet, tota la proposta de línies de subvencions que molts ajuntaments mai havien activat, amb la pandèmia molts ajuntaments han tret bases de subvencions per ajudar el teixit empresarial i ja han començat a fer bases i tot aquest tràmit, que a vegades és complex, ja s'han activat. Això pot ser una via nova i que potser pot ser en paral·lel o diferent. En lloc d'apostar tant per les bonificacions, podem apostar també potser per la via de subvencions, que potser el tràmit és més clar, sabem més l'impacte que té, sabem l'atorgament que es dona i en aquests moments amb la bonificació està costant molt tenir dades quantitatives. Jo, sense més, si no hi ha moltes preguntes, dir-vos que ens heu demanat l'informe a l'Ariagent per
pel xat. Aquest informe el publicarem, el farem enviar a través del butlletí. Alguns ja el teniu, els que no el tingueu el farem enviar també amb la presentació d'avui de l'Arnau. I res, tampoc voldria estendre molt si no hi ha moltes qüestions. L'objectiu d'avui era compartir sobretot aquest coneixement que havíem tingut amb tots vosaltres. I si no hi ha més sessions, demanaria a la Iolanda Rivera que obri la càmera i puguem acabar de compartir una mica de conclusions amb ella. I així estem al tancament. I agradaria, Arnau, també la teva exposició clara i concisa i donar-te en el tancament, si vols acabar d'afegir alguna cosa abans de fer el tancament amb la Iolanda, doncs endavant, i si no, doncs anirem avançant. No, simplement afegir, vull dir que a part de l'informe també, per exemple, que l'informe final és una síntesi, no? Però que tenim, per exemple, les entrevistes completes i tot això, si algú tingués interès d'aprofundir en algun aspecte de tots els que s'han tractat, que va ser una feina durant bastants mesos, que estem a la seva disposició, vull dir, que ens contacti i li fem arribar la documentació i ampliar la informació que vulgui, que estem a la vostra disposició. Molt bé, gràcies, Arnau. Doncs res més, sapigueu que aquest informe és una de les diferents activitats que fem amb la línia, que fem altres activitats que podeu consultar a la web, doncs, en l'àmbit de fiscal i simplificació administrativa. I sense més donar la paraula a la Iolanda Rivera, regidora de l'Ajuntament de Castellar, perquè també, com a entitat impulsora de la mesura i col·laboradora, ens pugui fer un tancament sobre la sessió d'avui. Endavant, Iolanda. Molt bé, em sentiu bé? Sí. Perfecte. Doncs bon dia a totes i a tots els que esteu avui aquí connectats. Agrair a l'Arnau i a FICA Consultors per l'estudi i les conclusions que ens han presentat. I també agrair especialment al Consell Comarcal l'organització d'aquesta sessió tan important i que ens ha portat una visió molt àmplia sobre la importància que té per la indústria i per l'activitat econòmica del nostre territori l'adaptació de les ordenances municipals com a impulsores d'una economia verda i sostenible. I agrair-vos també a tots els que esteu aquí i a totes les que esteu aquí avui connectats i als que heu contribuït amb les vostres aportacions a desenvolupar aquest estudi que ens han presentat. Jo he anat seguint aquesta sessió amb la Marina Muntada, tècnica de medi ambient de l'Ajuntament de Castellar, i hem anat prenent bona nota de moltes de les coses que s'han anat exposant aquí. Mentre vas escoltant i seguint una presentació d'aquest tipus, sol passar, o si més no, a mi em passa, que entres en un diàleg interior i et vas plantejant això que expliquen ja ho estem fent, o això altre ho podríem implantar al nostre Ajuntament, i això sempre és enriquidor. La reflexió calmada i profunda sobre en quin punt estem i on volem arribar és un magnífic i necessari punt de partida per avançar en qualsevol repte. Ja hem vist a la presentació que partim d'uns nivells de fiscalitat verda molt baixos, amb un percentatge sobre el PIB per sota de la mitjana europea i que, per tant, tenim pel davant un repte importantíssim com a territori. És important que avaluem en quin punt estem com a administració local i que innovem en aquest àmbit més enllà del que el marc legal ens obliga. També hem de posar en valor l'aportació que fa el teixit empresarial per a la disponibilitat de recursos i capacitat de redistribució i inversió de les administracions públiques, també pels ajuntaments. Som conscients que hem de seguir millorant els mecanismes i marc normatiu local per facilitar el desenvolupament de l'activitat econòmica i també els incentius, bonificacions i ajudes dirigides a empreses com les subvencions que comentàvem fa un moment, especialment aquelles que tenen un compromís social amb el seu entorn. L'estudi que ens acaben de presentar posa de manifest que, malgrat que hi ha bona predisposició i voluntat en la cooperació entre municipis, la realitat no ho mostra així. Hi ha un proverbi africà que diu que si vols arribar ràpid, camina sol, però si vols arribar lluny, camina acompanyat. I jo penso, i aquesta sessió ho ha posat de manifest, que com a territori tenim un camí llarg per recórrer i us animo a que el fem junts per arribar tan lluny com sigui possible. És important, molt important, que els municipis de la comarca compartim i intentem posar en comú criteris conjunts d'actuació i intervenció i que generem sinergies i intercanvi de bones pràctiques de les que sortirem tots beneficiats a favor del repte que tenim pel davant, una consolidació del teixit empresarial i industrial en el nostre territori i que aquest sigui el més sostenible possible.
Per això, des de l'Ajuntament de Castellar del Vallès formem part del Pacte per la Reindustrialització i, en la mesura del possible, ajudem a desplegar aquesta mesura i línia de treball del Pla de Reactivació Socioeconòmica 2021-2023. Així que reiterar l'agraïment a totes i a tots els que heu participat d'aquesta sessió i animar-vos a seguir avançant en les ordenances i en les bonificacions i incentius locals en l'àmbit d'economia verda i l'activitat econòmica. Moltes gràcies i bon dia. Moltes gràcies, Yolanda, pel proverbi. Moltes gràcies a tothom per l'assistència. I en la línia de que deia la Yolanda, recordar-vos que si teniu interès en participar d'aquesta mesura, d'aquesta activitat, tenim diferents grups de treball. Només cal que ens envieu algun correu electrònic i us incorporem a aquests grups de treball més específics per poder-ho treballar conjuntament entre tots nosaltres. Res més, molt bon dia a tothom i gràcies per l'assistència. Bon dia, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu. Adéu, bon dia. Bon dia, gràcies. Adéu, gràcies.